Hola, veïns i veïnes, què tal? Aquest any em trobo davant del calendari d'Advent que en el seu moment van dissenyar treballadors i treballadores de l'Ajuntament per celebrar el Nadal. Cada dia passa per aquí una persona, una entitat, alguna escola, col·lectius del municipi, per obrir la caixa del dia i llegir una endevinalla de temàtica nadalenca. Després projecten les seves imatges i ens sembla un projecte molt maco per iniciar la celebració del Nadal. Si recordeu, també es va iniciar amb l'encesa de llums amb els nens i les nenes al carrer Major. Ja també és tradició que organitzin ells aquesta rebuda de la celebració del Nadal. El Nadal és una festa molt especial, que recull una tradició llarga que ens identifica molts i moltes, però que també s'ha diversificat i avui respon a la realitat del que som. Una societat molt diversa i que el que pretenem sobretot és que estigueu, que estiguem amb la família, amb els amics, que passem moments junts de qualitat. Des de l'Ajuntament hem preparat, com sempre, totes les activitats que esteu esperant. Començarem amb la Festa dels Joves el dia 24. Naturalment, l'esperat també part de Nadal, pels més peques en aquelles tardes una mica avorrides de les vacances. També la Festa de Cap d'Any, pensant en tots els públics. I finalment, la Cavalcada de Reis, que és el centre de la celebració del Nadal. I com sabeu, perquè l'important és el protagonisme dels nens i les nenes. Aprofito també per demanar-vos dos compromisos per a aquestes festes de Nadal. El primer és que per totes aquelles compres que esteu planificant per la família i pels amics, penseu en el comerç local. Els botiguers i botigueres de Montornès, que treballen tot l'any, mereixen que aquests dies especials penseu en ells. Aquí trobareu de tot. Us demano, compreu a Montornès. Ells han dissenyat la campanya nadalenca habitual i també està previst el sorteig de Nadal que va donar tantes alegries l'any passat. L'altre compromís té a veure més amb el sentiment i amb el pensament. Us demano que no oblideu tots aquells nens i nenes que pateixen el món, que es troben enmig de conflictes, enmig de guerres, a Ucraïna i tants d'altres, però especialment els nens i les nenes palestines, que estan patint una situació de barbàrie. Aquest Nadal jo crec que mereixen que pensem en ells i que exigim als responsables que prenguin mesures. També ara és el moment. Rebeu una felicitació molt especial i un missatge de suport i d'ànims de part de tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, tots els regidors i regidores del govern. Tots i totes treballem per vosaltres. Molt bones festes.